tanques d'èxit que veureu a Catalunya en temes de d'aixecament de capital i de ronda de finançament del sector immobiliari. Marc, si vols, presenta't primer una mica i em expliques la història que has tingut. Gràcies per convidar-nos. Jo soc el Marc, soc un dels fundadors de Minorix, que és la companyia que estem aquí al Tecnocampus. A Minorix ens dediquem a buscar tractaments per malalties minoritàries, malalties rares, malalties que sobretot afecten nens, malalties greus, amb discapacitats, per les quals majoritàriament no hi ha tractament avui en dia. I nosaltres seguim una sèrie d'estratègies per buscar nous fàrmacs per a aquestes malalties. Moltes vegades té la percepció que són processos llargs, complicats, seriosos, personalment estressants. Com l'has viscut tu? Tal qual, com acabes de dir. És el més complicat que has trobat, és el més fàcil que t'has fet en aquest procés. Sí. Què destacaries com a positiu, destacaries com a negatiu? O sigui, si és més llarg del que volíem o del que havíem previst, probablement ens ha costat el doble de temps. Vam començar el maig de l'any passat, que havia un any. I ens ha costat això, el doble de temps, tot i que també m'ha costat el doble de diners del que bueno, havíem previst. Però està malament, sí. Al final, és un final feliç, no? Accions, això, òbviament, no? Aquí, diguéssim que tots els que han entrat en aquesta ronda estan en una situació igual. No hi ha cap diferència entre el preu que ha pagat el Business Angels per entrar a la companyia o el que han pagat els inversors d'empresa del risc, això tothom està igualat. No té un plus per fer de ser més guapo i un més lleig, això tothom està igual. Ara, el que hem demanat uns és tenir capacitat de decisió dins la companyia, participar en el Consell d'Administració, això ho ha demanat el capital risc, amb una sèrie de condicions, de dir, bueno, condicions sobre les quals nosaltres volem poder decidir o que sense el nostre vot tampoc no es pot fer. O sigui, al final és una qüestió de posar-se d'acord, però sense ells al final dels estats de l'estat. Són més agressius a la gestió. Sí, i després tota la llista de clàusules que et posen, no? De rastre, de promoció, totes aquestes coses que et posen a capital de risc.